del teatre és un art efímer. Quan acaba la funció de teatre no ens queda res, ens queda el record. Des de fa molts anys, la tasca de recollir els documents que pot deixar el teatre, que són els programes de mà, els cartells, els esbossos escenogràfics, el llibre del director, les fotografies, és molt important. Llavors, la tasca dels arxius municipals de recollir allò que passa al seu territori en el tema del teatre és bàsica per tenir la memòria de les arts escèniques. A Llinars hi ha documentats grups de teatre des del 1914, vull dir que nosaltres estem dintre d'aquesta línia, d'aquesta tradició teatral. De fet, el 88 també, quan nosaltres vam fundar-nos, doncs era un moment de molta ebullició i molta... I aquí era normal que sorgís un grup de teatre. L'any 2013 estàvem a punt de fer 25 anys i ens vam adonar que aquella colla de joves, en un sospir, ens havien fet grans, i que tot el que nosaltres havíem fet tenia un pes històric, per dir-ho d'alguna manera, no? Que no formava part només de la nostra història personal, sinó que formava part de la història del poble, que les nostres bogeries i les coses que nosaltres havíem fet formaven part de la memòria emotiva de molta gent. I la manera ideal de preservar això i que la gent hi tingués accés era donar-ho a l'arxiu. I per això ho vam fer, perquè vam pensar que era la manera de donar... perquè té un valor i perquè crec que a través de la història del Tiltall doncs pots rastrejar moments de la història del municipi i això és important. L'exposició que presentem recull sobretot teatre amateur, i això és normal, perquè els pobles, gairebé tots els pobles de Catalunya, tenim una companyia de teatre amateur. El poble català té un teixit increïblement associatiu i cultural i això es mostra amb el teatre amateur. Llavors, aquesta exposició recull sobretot papers de teatre amateur i el que sí que hem vist és que probablement el teatre amateur té una gran incidència amb el que en diem la comèdia més amable i costumista, que normalment a més és divertida i fa passar una bona estona. Són 100 anys, amb 100 anys que recull l'exposició veiem des d'aquesta comèdia amable i divertida que n'hi ha molta, però també veiem en alguns moments grans dramaturgs com Guimerà o Segarra. També trobem alguna cosa de teatre líric, també trobem alguna cosa de teatre infantil. I crec que cal remarcar els Pastorets. Hi ha moltes funcions de Pastorets, crec que tots els pobles es deuen fer els Pastorets, i crec que aquí hi ha un fenomen que depassa el teatre amateur, perquè normalment en els Pastorets no només és el grup de teatre, sinó sovint és una part del poble que s'implica en un moment donat en una funció.